Hola, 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 hola. Us vull anunciar que el divendres 23 d'agost a les 11:45, dintre del 8è Festival de Novel·la Negra del Garraf, que es farà a la població de Cubelles, participaré en una xarra sobre la creació d'una trama oscura i ho faré al costat de grans escriptors. El meu nom és Arturo Dausà, natural de Barcelona. Perseguint les meves tres aficions, que és la lectura, la navegació i l'escriptura, tinc recorregut un llarg camí, amb l'edició de 12 novel·les, relats curts i premis. Estic molt agraït al Festival del Garraf amb aquesta invitació i us animo a que vingueu i passeu estones interessants, instructives i agradables. Us espero. Adeu, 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 adeu.